Senyores i senyors, així estem, preparant verihuevos, hòstia puta, bé, preparant les actuacions del cap de setmana. Bé, bueno, ja sabeu, el divendres estarem a Canet d'en Berenguer i el dissabte a Parets del Vallès, Parets del Vallès, anem a Catalunya este cap de setmana. Bé, a partir d'ahir, avui anava a parlar-vos de los papeles de Pandora, Pandora's Papers, però mos hem trobat en això, per l'amor de Déu, Toni Cantó s'ha despenjat avui amb una cosa, per l'amor de vos la tinc que dir, Diu Toni Cantó, des d'allí, des de Madrid, va dir: no somos colonizadores, España liberó a América, era salvaje, incluso caníbal. Què dius? Hòstia puta, Toni Cantó! Es veu que ahir Toni Cantó va veure la pel·li esta de Mel Gibson, la de Apocalipto, que estan tots allí en la piràmide, pues l'ha vist i el tio s'ha cagat i ha dit: asegura que España no conquistó el continente americano, sino que los liberó de un poder caníbal que mataba a 70.000 personas en una sola ceremonia. Què dius? Hòstia puta! Clar, jo què sé, menys mal que es van colonitzar perquè al final s'hagueren menjat entre ells. Això ja ho analitzarem, però, hòstia, avui també, perdoneu, és que se mos ha oblidat. Abusos sexuals en l'Església francesa, l'Església Catòlica francesa han abusat sexualment de xiquets des dels anys 50, I vinga, això sí que són caníbals. Bé, ja parlarem d'això. Total, Pandora's Papers, això és xulo. Pandora's Papers, Vargas Llosa, ja ho sabeu, així tota la merda esta, estan tots empastrats, Nosaltres hem buscat avui, atenció, hem estat regirant la llista i hem dit: hòstia, nosaltres no estem, caguen l'hòstia, no estem en els Pandora's Papers. Bueno, total, Vargas Llosa, el que va dir que hay que votar bien allí en la convenció del PP, Vargas Llosa, Premio Nobel. Tenim els fills, la família de Gabriel García Márquez, també, els Pandora's Papers. Què més? Tenim Chayanne, Shakira, Luis Miguel, Miguel Bosé, Julio Iglesias, Guardiola, Corina. Hòstia, Corina encara n'hi ha teles, n'hi ha cadenes de televisió que li diuen la examiga íntima del rei, del rei emèrito. La examiga íntima, que jo anem a veure, jo tinc amics íntims, Jo considero Gilberto és el meu amic íntim, però no li dones 70 milions. Gilberto, mira, pensa donar-te 70 milions. No som amics, bueno, no som a aquest nivell. Bé, ja parlarem. I també en los Pandora's Papers, los legionarios de Cristo. Senyores i senyors, un clàssic de l'Església Catòlica, los legionarios de Cristo tenien allí 295 milions de fraude, no? Això ho va fundar Marcial Maciel, que era uno que es va follar a tots els xiquets i després van fer offshores, no? Després ahir va caure, hòstia, 6 hores, va caure Instagram, va caure WhatsApp, va caure Facebook, i diu: tota la gent, no tinc Facebook! Pobret meu, el Zuckerberg, que avui tots, Zuckerberg ha perdido dinero. Ara mateix està demanant el dinar i li han dit: vol veure la carta? Diu: no, què tenéis de menú? El tio està ara de menú, el Zuckerberg. Ja està. Però el que sí que tenim que preparar és un sketch sobre la Convenció Nacional del PP a València. Plaça de Bous, Ciutat de les Xats i les Ciències. Que xulo! Allò era: viva el Partido Popular, viva Espanya! Ahir estaven reivindicant a Pablo Casado. Pablo Casado va dir una molt bona. Pablo Casado, entre totes les que va dir, en un vocabulari digne de classe de GB de Franco, d'allò del Florido Pensil, va dir: Asturias es España y el resto es tierra conquistada. ¿Qué? Això és de àlbum de cromos de los reyes visigodos. Jo tenia uno. Bé, què més? Iremos a por Puigdemont. També estava allí la Isabel Díaz Ayuso, que va dir que sí que me quedo en Madrid. També estava allí... Hòstia, els de Compromís. Com a mi em diuen que sóc el bufó de Compromís, vos ho explique. Els de Compromís havien posat una pantalla elèctrica fora de la plaça de Bous que posava: no os vayáis sin pagar otra vez. Jo haguera afegit: fill de putes. Bé, i ja està. I convidats de luxe. Hòstia, s'han cobert de glòria en els convidats. Això és que dius, the cover of the glory. Van convidar a Vargas Llosa, van convidar a Sarkozy, que estava 3 anys de presó, condenat 3 anys de presó per corrupció. Un fundador de Vox, el Alejo Vidal Quadra, i Francisco Camps, i José Mari, i María José Català, Carlos Mazón. Carlos Mazón és el que tenim ara del PP, a València, I estan també dient que ell serà el pròxim president de la Generalitat. El millor moment és este. Teodoro García Gea, el del PP, Teo. Los cuentos de Teo. Presentant a Carlos Mazón va dir: Carles Masón, el teu seràs el pròxim president de la Generalitat. Què dius? Tots van dir: què? Què ha dicho? Carles Masón, li va dir, Jo crec que estava pensant en Charles Manson. Charles Manson és el psicòpata aquell que va matar allí a la Sharon Tate, a la de Polanski i tot això, no? Charles Manson, i ja continuant el cine, la convenció, allò apareixia, senyores i senyors, la pel·li està de Zack Snyder de El Ejército de los Muertos, The Army of the Dead, està en Netflix, Pues és igual. Espanya! I ja està.
també estan reivindicant a Rita. Es van dedicar també a l'alcaldessa Rita Barberà. I dius, hòstia, això és com Futurama. Un dia la trauran a ella en una vitrineta, el cap de Rita en una vitrineta i una altra vitrina el cap de Cotino. Els dos allí en formol. No, en formol no. La Rita està conservada en gin tònic i Cotino en suc de caqui. Suc de caqui. Diuen que la van incinerar, però no. El PP la tenen conservada com en Futurama. I ja està. I ara ja per acabar, gràcies senyors i senyors, un propòsit, estudiarem el tema de la financiació, del finançament de la Comunitat Valenciana i del corredor mediterrani, Ximo Puig i tot això, perquè l'altre dia em va fer una entrevista i jo no sabia massa bé el tema del finançament, així que m'ho estudiaré. I ja està. I per acabar diem que, tanquem el CIE de Zapadores. Ja està bé la cosa. Gràcies.